Aquest ha estat l'ambient que s'ha viscut a la plaça de la Porxada en el marc de la 41a Roda d'Esbarts Infantils i Juvenils Catalònia, una mostra de balls tradicionals. La trobada ha comptat amb la participació de fins a 4 cossos de dansa diferents, l'Esbart Arrels de Lleida, el grup Vitrac Dansa d'Igualada, l'Esbart del Pla del Penedès i l'Esbart Dansaire de Granollers. Aquesta roda d'esbarts infantil i juvenil va ser creada pensant en la continuïtat tant dels diferents esbarts del territori com la conservació d'aquests balls tradicionals. D'aquesta manera, els més menuts poden introduir-se al món de les danses tradicionals des de ben petits, per d'aquesta manera poder pujar al cos de dansa adult amb els conceptes bàsics ben apresos. La roda d'esbarts es va crear això fa 41 anys perquè als grups de nens costa molt trobar ballades. Llavors es van reunir uns quants esbarts de Barcelona, en principi, i van crear això, cadascú convida a casa seva a ballar uns altres esbarts. Doncs això s'ha anat fent gran. Nosaltres a l'esbart de Granollers estem des de la segona roda. En el cas de Granollers, l'esbart compta amb 3 categories d'edat diferents: les espardenyes, el grup format pels més menuts, les faixes, format pel grup de mitjans, i les barretines, formats pels balladors més grans. Quan ballem a Granollers, venen nens de la classe dels nens, s'ho expliquen, llavors a les escoles també ells ho expliquen, diumenge ballarem, i és una manera de que l'esbart dansaire sigui més de tothom. Una trobada on l'esbart dansaire de Granollers ja fa 40 anys que hi participa.